L'arribada de refugiats a Vilanova, com en d'altres punts de Catalunya, s'atén amb una acollida d'urgència a través de dos circuits diferenciats que coordina, d'una banda, la Creu Roja i de l'altra, en el cas de Vilanova, també l'Ajuntament. De moment, es té constància en total d'una seixantena de famílies que estan refugiades a la capital del Garraf. Per aquesta oficina municipal de l'Ajuntament hi han passat fins ara 30 famílies que han arribat a Vilanova. Aquí se'ls ajuda a resoldre les qüestions més urgents, com són l'empadronament, la targeta sanitària i l'escolarització dels infants en cas que la família tingui menors d'edat. També cal saber si tenen les necessitats d'allotjament, els serveis bàsics i l'alimentació resolts. Són famílies que han arribat per diferents mitjans propis i que estan allotjades a famílies d'acollida o bé amb familiars o amics. És important que es donin d'alta al registre de l'Ajuntament per tenir accés també a l'ajuda que necessitin. D'altra banda, també la Creu Roja ha gestionat fins ara a Vilanova l'arribada d'una trentena més de famílies a través del circuit estatal. Aquestes estan allotjades d'urgència en establiments hotelers de la ciutat a l'espera que es resolgui si es queden a Vilanova més temps o si van a d'altres destinacions on hi tinguin familiars o amics. Malgrat que són dos circuits d'atenció diferenciats, es treballa també de forma coordinada, també amb el suport de la comunitat ucraïnesa local, que des del principi ha ajudat en tasques de recollida de material, en traducció i en l'acollida de les famílies refugiades. Ara mateix estem parlant d'uns 30 nuclis familiars, que es diu, podem dir 30 famílies, però depèn, tant pot ser una mare com un fill, com una família més àmplia, per tant, són uns 30 que han arribat a partir del circuit oficial, si li vols dir així, de la Creu Roja, i ara mateix són una altra trentena que també han arribat, diguem-ne, pel seu propi peu i que han arribat a través de contactes que ja tenien a la ciutat. El prioritari és l'empadronament, els papers i després, òbviament, l'accés a tot el que serien les necessitats bàsiques. Sostre, llum, aigua, menjar, doncs, i tot això sí que ho fem en coordinació amb diversos departaments de l'Ajuntament, quan no són famílies que ja tenen un lloc on viure, i després també a través de la Creu Roja, a través de Càritas, amb diverses entitats, doncs hi ha un treball molt conjunt i s'ha de dir que tothom s'ha bolcat moltíssim a fer el que estigui a la seva mà per poder cobrir aquestes primeres necessitats. Els menors d'edat, el que nosaltres hem posat també a disposició, doncs és això, és la comissió d'escolarització, i són les persones que decideixen en aquest moment, doncs, que els seus infants vagin a les escoles de la ciutat. De moment no és un gran volum i es va produint, diguem-ne, pas a pas, però sí que està allà i l'opció sempre hi és sobre la taula.